Bé, moltes gràcies a tots. Gràcies per vindre, gràcies a la gent de les aules, gràcies a Diputació. L'acte l'hem partit en dos, que és la presentació d'un projecte que fem a l'Alcora. I bé, comentar que és un acte diferent dins del Dia Internacional dels Museus. És una activitat per a reflexionar sobre el propi fet cultural i posar en comú diferents punts de vista. Està clar que aquests dies estan marcats en el calendari per a dedicar-lo a la difusió del patrimoni que conserven els museus, però també per a reflexionar des del punt de vista més intern. La taula redona que tindrem a continuació va sorgir en una conversa amb els nous gestors de les aules, on va emergir la importància de parlar amb i per als agents culturals del nostre entorn. I parlant d'aquests temes va eixir l'activitat del Hotel Club, que a continuació passaré a presentar, una activitat que organitzem conjuntament al cicle Ultrasons, Músiques en Vibració i la coordinadora d'associacions culturals de l'Alcalatén, destinat precisament a la trobada i al diàleg. Per que entengueu de forma ràpida què és el Hotel Club, comença pel principi perquè això de posar-li nom a tot a vegades causa un poc de controvèrsia. Bé, el cicle Ultrasons és un esdeveniment que es realitza a l'Alcora i que treballa per un model de cultura diferent, de proximitat, cuidant artistes, públic i entorn. Estem convençuts de la importància d'una programació eclèctica i responsable, de treballar des del territori amb visió crítica i consciència cultural, amb la finalitat de millorar l'entorn. I des d'aquest punt de vista, la intenció no és aportar simplement un cicle de concerts més, sinó impulsar el nostre sector cultural. Som un cicle de música, per tant els concerts són un pilar fonamental, però no l'únic per aconseguir l'objectiu. I és per això que s'han d'afegir elements que generen espais de formació, espais de debat, espais de reconeixement, espais de suport a la creació, espais de cooperació, i d'aquests espais que orbiten al voltant d'Ultrasons és quan naix el Hotel Club, espai de mediació cultural. Des d'on hem organitzat presentacions de projectes, encontres professionals, xerrades, tallers, taules redones i l'edició que vos presentem ara, l'última, la de 2020, on les condicions sanitàries van obligar a portar l'espai al món digital. Per aquest fet es va decidir enregistrar 8 entrevistes anomenades Diàlegs al núvol i conduïdes per Laura José i Míriam Chiva, de les que m'agradaria destacar el seu projecte A la Fresca, premiat en la convocatòria Reset, Relectures de Gènere i Multiculturalitat del Consorci de Museus de la Comunitat Valenciana. Diàlegs al núvol el formen 8 converses. 8 converses per a parlar, sense complexos, de les preocupacions del sector. 8 converses dividides en 2 eixos: professionalització del sector cultural i la cultura en el nostre entorn, amb agents implicats en diferents àmbits de la cultura i de diferents disciplines artístiques. Passa a detallar els 8 ponents perquè crec que és important destacar-los. Vam tindre a Marina Arbàs, divulgadora musical, a Carla Chillida, directora artística en Atiro Hecho, a Pau Ayet, coordinador de l'Oficina de Festivals de Vila-real i director del Festival Internacional de Teatre de Carrer, Asun Pérez, periodista cultural, Cristóbal Saborit, ceramista i psicòleg, Javier Rondedevo, interiorista, Núria Albella, clarinetista especialitzada en musicoteràpia i Elena Medina, comunicadora. Les converses les podeu trobar en la web del cicle, ultrasons.info i en les nostres xarxes socials. No us peguem més la palissa en aquest sentit perquè les trobareu fàcilment. El que hem fet per a tancar aquesta presentació i per a que vos feu un xicotet tast del que podeu trobar en la nostra web és un videoresum on també ens ajudarà a extraure algunes de les claus que després aplicarem a la taula redona. A lo mejor pensar en espacios, como os he comentado, para habitar desde muchas disciplinas, eso creo que sería... Un buit que este poble té, i és, i altres, és la falta de sales d'exposició.
Això és un problema. Clar, és que només és el museu, no?, el que dinamitza, però hi ha més espais on poder tindre... Pocs. Així, en este poble, pocs. Què és el que van a fer ahí dins? Van a fer un espai de concerts, van a fer un espai de treball conjunt, van a fer un cine... No sé, no tinc molt clar què és el que van a fer, però és treball d'ells potenciar això per als joves, que ho puguen gastar. Vull dir, al final és un element que tens que donar-li a part de donar-li un valor, tens que donar-li una funció. Entonces, necessita que aquesta funció sigui molt clara i sigui atractiva. Els més menuts, els que estan creixent, n'hi ha que ensenyar-los aquesta curiositat i que valoren els diferents sons que n'hi ha, que els agrada descobrir, que els agrada comunicar-se a través de la música o de qualsevol art. Jo me centro en la música perquè és el meu camp, però vull dir, en arts plàstiques o en algun altre tipus d'art també es podria fer. Sí, a partir de que va aparèixer l'escola de ceràmica, doncs, bueno, van hi haver alguns que se van aficionar un poc a mostrar alguna obra que tenia que veure un poc més en la ceràmica contemporània. El tema és que no n'hi ha continuïtat, és dir, que potser en algun moment algú ha fet una obra, però això no significa res. És dir, l'obra se veu un poc en la trajectòria, i la trajectòria, si tu no portes un temps, no apareix. Aleshores, la superproducció quasi sempre té a veure amb el sistema. O sigui, estar dins d'un sistema capitalista, una producció a l'any, gira, producció. És que és això, és sobreviure. No pots viure a llarga distància i fer nous projectes a llarg temps. Planteaban toda la mediación cultural a partir de preguntas críticas y de acompañamiento desde esas preguntas. Es decir, no se asumía la jerarquía de que el mediador sabe más que el público. Per tant, han hagut ahir una sèrie de clichés que n'hi ha que carregar-se'ls, però vamos, vull dir, l'art en si no es pot sacralitzar. Sempre s'ha de reinventar, trencar. Y a més, l'art sempre ha sigut l'art de trencar la norma correctament. Hay mucha variedad, pero el gran problema, y es algo que yo creo que hay que combatir, es la división entre popular y culto. Ya lo he nombrado así como por encima, pero me parece terrorífico, tanto a nivel político como a nivel estético, si queremos hablar incluso, porque no se cumple. O sea, es un sector que es muy complicado de profesionalizar porque hay muchos perfiles profesionales distintos, ¿sabes? No es lo mismo a lo mejor las características que puede tener pues la gente que se dedica a la escritura, luego tienes dentro de la escritura pues tener gente que se haga poesía pero que haga spoken word, que ya es llevarlo al directo, pero claro, no es lo mismo que una obra de teatro, no es lo mismo que el circo, no es lo mismo que un cantante, ¿sabes? O luego está el técnico, el que programa, la sala, es que hay tantos perfiles. I la cultura en aquest sentit no sols és segura, es pot fer una cultura segura, sinó que per a mi també és imprescindible. O sigui, la part cultural també és salut. Incluso la pandemia nos está cambiando la manera, nos ha cambiado la manera, muchas cosas, pero también la manera de consumir, pero es que la magia de un directo, es que eso es que eso es maravilloso. Tinc a la meva esquerra a Irene Gras, historiadora, comissària d'art, crítica d'art, una tot terreny, amb molts projectes al seu currículum, per destacar-ne no només un, l'últim, i que encara teniu l'oportunitat d'anar a veure, Biolectures, reflexions de l'entorn natural i rural contemporani, a l'Espai d'Art Contemporani de Castelló. I ja que parle de l'EAC, parle del seu gestor, no sé si és gestor o no, però ja ens ho explicarà després, és Alfonso Ribes, coordinador de l'Institut Valencià de Cultura Castelló i un dels organitzadors del DIMCAS. A la seva dreta, Paula Lorenzo, fotògrafa i membre del col·lectiu Cúmul, una associació sense ànim de lucre amb l'objectiu de donar cabuda a nous creadors i crear espais alternatius. I per últim, el que tinc a l'altra punta de la taula,
Rafa Gascó, membre organitzador del Miau Fanzara, un museu sense portes ni vigilants de seguretat, una activitat amb valor afegit al voltant de l'art urbà, però també de la creació en comunitat, de la recuperació de la memòria i la transmissió de valors. Bé, he fet 3 presentacions ja amb el background del vídeo Diàlegs al núvol. Comencem la taula amb l'intenció de saber quins models d'espais culturals volem i cap on anem, esbrinar un poquet més, no? Quin serà el futur, que parlàvem abans en petit comitè, o fins i tot parlar del present, del que tenim ara. En el vídeo ja han aparegut algunes preguntes interessants, els usos dels espais, l'habitabilitat, el valor afegit, l'ensenyar la curiositat, la mediació cultural, trencar la norma. Així que anem per feina. La meva presentació ha sigut breu, així que si voleu fem primer una primera intervenció de tots els ponents, on si voleu explicar breument el vostre projecte o el que teniu ara entre mans, i si voleu ja apuntar algunes cosetes que creieu, d'aquest futur que ens espera als espais culturals, endavant. No sé si algú ja vol començar o el trié jo. Doncs ho farem fàcil, des de Rafa, que està a l'altra punta, que quasi que no ens veiem, fins ací. Fem aquest primer torn més d'explicació del projecte i apuntar xicotetes coses, i després ja entrem en matèria. Rafa, tot teu. Sí? Se sent? Sí, no? En primer lloc, bon dia i agrair la invitació a poder participar. Jo soc Rafa Gascó, com ha dit, i soc un dels membres organitzadors del Miau de Fanzara. Jo suposo que ja el coneixeu, per la tal cosa no vaig a parlar molt del projecte, ni vaig a intentar centrar-lo un poquet i comentar sobretot el que ha sigut els dubtes o les preguntes que s'han fet i certes reflexions que al llarg del temps hem tingut. Ens situem en Fanzara. Fanzara és un poble molt menut, té així com menys de 300 habitants ara, està situat a l'Alt Millars, és un poble molt menudet, de gent molt major. De fet, l'any 2014, això és el que era Fanzara, ja es comença el Miau. Miau, com tots sabreu, és el Museu Inacabat d'Art Urbà i naix el 2014. Com a una primera definició del Miau, o què és l'objectiu, és bàsicament la transformació de tot un poble en un museu. Ja que no tenim res més, que tenim el poble, transformem tot el poble. Que el gran contenidor siga el poble, que les exposicions se facin en les sales siguen les places, les parets on se deixa l'obra i demés. Així és el resum més curt i més breu que n'hi ha. Hem de pensar que n'hi ha més de 160 intervencions, o sigui, no és una cosa menudeta, que han passat 85 muralistes i han passat més de 130 artistes per allí. O sigui que és una cosa que, per un poble tan menut, té la seva rellevància. I llavors, quan va començar tot, allà pel 2014, ens preguntàvem, o sigui, què passa quan es fusiona l'art, la cultura i el territori? Que és una de les preguntes que s'estava venint d'allí. El primer que passa és que se conserven i s'adeqüen els espais que s'estan recuperant. Espais en desús se recuperen. I al recuperar aquests espais també se recupera la memòria d'aquest lloc i de la gent que estava allí. Una nostra idea principal era que l'espai és públic i s'ha de recuperar per a les persones. I si el podem recuperar mitjançant l'art, aquest espai públic és art públic, que aquest art passa, se revaloritza i queda a l'abast de tots, que és una de les nostres funcions principals, que és la democratització de l'art i que pugui arribar a tots llocs. I sobretot la segona part que també ens importava molt, que és la part esta seria més social, més psicològica, és que quan se canvia un entorn, canvien les relacions entre l'entorn i les persones, això fa que canvien les persones i que canvien les relacions entre les persones. Fent-ho d'una manera, diguem que quan l'entorn és més dolç o més càlid o més agradable, les relacions són millors, que és una part que
que ens interessava molt, sobretot perquè el Miau, a banda d'un museu, és un projecte social. És un projecte que és de convivència, sobretot, i mitjançant l'art, no? Que hem intentat, o estem intentant acostar el que és l'art al món rural i el món rural als artistes. Perquè l'art, com tots sabem, està en les grans capitals, en els grans centres. Al món rural no arriba res. Una de les nostres, que ja que el món rural no va anar a les grans capitals o a les capitals, és portar l'art allí. I a banda que els artistes puguen conèixer el que és el món rural i relacionar-se amb aquestes persones. Una altra cosa que també vam pensar des del principi era que el fet artístic, o sigui, l'artista crea en un taller una obra, i aquesta obra l'altra persona, o sigui, els veïns, les persones, la veuen en una galeria o en un museu. Llavors, el que volíem nosaltres era una interacció completa entre que l'artista, l'obra i l'espectador pogueren interaccionar. Això ho vam fer mitjançant el festival i creant unes relacions que pogueren estar tots junts i alhora. O sigui, que el taller estiguera en el carrer, els veïns i gent que anava poguera interaccionar amb l'artista. Això fa també que els mateixos veïns, sobretot, coneguen l'artista, coneixen l'obra, coneixen la tècnica, coneixen l'esforç que ha tingut l'obra, que ha fet l'artista per fer l'obra. I a més coneix el significat. Això fa que l'obra ja no siga sols de l'artista, sinó que automàticament passa a ser de tots els veïns, i els veïns la fan seva, no? Així que l'ús social de l'espai públic s'augmenta la participació veïnal, s'augmenta la cohesió social, era una de les coses que volíem nosaltres. I com a resum, el Miau és una forma de creació de comunitat. I totes les preguntes que vulgueu, les feu després. Perfecte. Seguim amb Alfonso. Sí que recomanaria, crec que vaig a pegar molt al micro per a que s'escolte. Buenos días, soy Alfonso Vives, el delegado territorial del Instituto Valenciano de Cultura en Castellón, responsable del museo, del EAC, del Teatro Principal y de la Castellón Capital del Auditorio. Son 4 elementos que poco tienen que ver entre sí, pero sí tienen un factor común, y es que ninguno de ellos tiene dirección específica. O sea, el problema que ha saltado un poco últimamente es ¿por qué no tiene dirección el EAC? No, el problema es que no tenemos dirección ni en el EAC, ni en el museo, ni en el auditorio, ni en el teatro. Y yo estoy asumiendo esas labores de los 4 directores, cuando yo debería de ser un coordinador de 4 direcciones. Entonces, por tanto, y sin tocar para nada el auditorio y el teatro principal, que como digo, tiene la misma problemática que el resto, que parece que solamente el EAC tenga la problemática y no es así. Con respecto al EAC, sabemos que no es un museo, es un espacio expositivo, que hay que diferenciarlo, no tiene colección, un museo necesariamente debe tener colección para serlo. En este caso, el EAC no tiene ni dirección, es una sala, por tanto, expositiva, y lo que estamos haciendo en tanto se nutra o se disponga de una dirección artística, que no sé si puedo decirlo, pero creo que en breve la tendremos, antes de que acabe el año, pues estoy dirigiendo yo las labores estas, estoy contratando yo a comisariados o a artistas de solvencia que creo pueden aportar algo a la sociedad, puesto que nuestra pretensión es entrar en contacto, difundir la cultura al público de Castellón. Creo que tal vez hemos estado, como autocrítica diré que ha sido el último centro en el que he entrado de lleno por unas problemáticas que tiene el centro, una disfunción basada en una persona que hacía las labores de dirección, aunque no lo era,
Entonces esto ha sido bastante costoso y difícil de llevar adelante, ha habido juicios, en fin, hemos pasado por un laberinto de problemas y aún no hemos salido de ellos. Espero que pronto lo tengamos. Quiero decir con esto, a mi favor, que he intentado salvar este centro en lo posible, pero que está siendo bastante difícil. Sí que hemos intentado también realizar actividades complementarias, se le está poniendo a disposición a los diferentes comisarios la posibilidad de realizar actividades y ya también se tiene la pretensión de realizar actividades que de alguna manera faciliten el acceso del público a este centro a partir de octubre, independientemente de lo que pase con la dirección. En cuanto al Museo de Bellas Artes, que este sí que tiene colección, la verdad es que la colección prácticamente en su totalidad es de la Diputación. Hay cesiones del Museo del Prado, que son tal vez las obras más interesantes, son las cesiones del Museo del Prado, y un alquiler con las monjitas de Barbastro de unos zurbaranes o de unas obras del Talleres de Zurbarán. Bueno, esto en plan ya casi, como veo que somos casi amigos, pues estos son 3.000 euros al mes, lo que le cuesta a la Instituto Valencià de Cultura el hecho de tener las monjitas. No pasa nada, los zurbanes de las monjitas, no pasa nada, porque esto, vamos a ver, es necesario y es un aliciente que tiene el museo, pero da una idea de dónde venimos, de dónde viene este museo. ¿Qué pasó? Lo que nos tenemos que reflexionar y lo que me encontré el problema que me encontré es qué pasó en estos 20 años o 16 años anteriores. ¿Qué se hizo? Contratar, alquilar o sufragar o subvencionar a unas monjas para tener unos zurbaranes, construir un edificio ostentoso, bueno, maravilloso, o como se quiera, para una colección, que luego este edificio se realizó, como he dicho, para la colección y no admite movimientos, es decir, hay obras que tienen ya su espacio determinado en el museo y que no podemos utilizar ese espacio para otra cosa porque es necesariamente el sitio para la que está ahora ocupando el lugar. No lo hizo la Diputación porque Consellería en ese momento era millonaria y dijo, pues no te preocupes, que yo pago el edificio y como somos hermanos o tal, no habrá ningún problema. Así tenemos un edificio que el edificio es nuestro, Consellería, el suelo es de Diputación, la colección es de Diputación, lo más importante de la colección es del Prado y un alquiler que pagamos nosotros todos los meses. Eso es una idea de... El EA, por cierto, está sentado sobre un terreno de la Diputación, el auditorio en un terreno del Ayuntamiento y el teatro es lo único que somos propietarios del suelo y del edificio. No sé si lo que estoy intentando es describir un panorama, no vamos a llamar dantesco porque es una palabra, pero es un embolic, pero esto tiene una... A ver, es difícil de entender, ¿no? Entonces, ¿qué nos encontramos? Que la colección el responsable de la colección es una persona, un funcionario de la Diputación, que no, bueno, por las razones que sean, pues él no tiene previsto que haya cambios allí en ese... Hemos tenido que entrar nosotros como, pues de alguna manera, pegándonos codazos para decir, no, esto es nuestro y aquí vamos... Las actividades que podemos desarrollar casi son residuales, son la sala de exposiciones temporales, a la que le hemos dado, yo creo, y está clarísimo, un cambio bastante trascendente, porque ya no tiene nada que ver con la sala de exposiciones temporales que yo me encontré. Ahora mismo tenemos una exposición que yo creo que vale la pena. Hemos tenido alguna, una dirigida, comisariada por Irene. Se ha intentado dar una frescura. Yo creo que lo hemos conseguido y, sobre todo, hemos realizado una serie de actividades de extensión cultural. A veces, y esto sí que es un tema que es conveniente reflexionar, es ¿qué es el centro del museo?
la colección o las actividades de extensión cultural, porque últimamente le estamos dando mucha fuerza a las actividades de extensión cultural más que a la propia colección. Pues no, claro, lo importante del museo es su labor de difusión de la colección y de la historia de nuestro entorno y de defender un poco los valores, ¿no?, que tiene todo esto. Pero tenemos el problema añadido de que en todos estos años no se ha trabajado el público. Igualmente que no se trabajó en el teatro, en el auditorio, en el EAC, no se ha trabajado el público. Por lo tanto, el público que nos hemos encontrado en el museo es público prácticamente extranjero, excursiones de fuera de Castellón, pero no tenemos ese público de Castellón. Así pues, entendimos que la fórmula era darle mucha fuerza a las actividades de extensión cultural. Yo creo que lo hemos conseguido. Estamos realizando conciertos en convenio con las Arts. Estamos realizando una serie de charlas, intercambios dirigido por Eric Gras. Estamos organizando de tanto en tanto casi 2 veces al mes otro tipo de actividades que son incluso teatrales, y con la única intención, y además estas actividades las realizamos en las diferentes salas del museo con la intención de que el público pueda llegar a conocer las salas que de otra manera no lo conocerían. Y esto está dando ya sus frutos y se está notando. Aparte de que las actividades están funcionando muy bien y estamos llenando la sala habitualmente, lo cierto es que personas que nunca habían entrado al museo están entrando y me lo están diciendo. Y me están diciendo que debido a esto están volviendo. A las actividades, a las exposiciones cuesta un poquito más, pero también estamos en ello, estamos dinamizando bastante el tema, está viniendo bastante público. Y ahora digamos, la asignatura pendiente que tenemos, y que ahí no vamos a tener director como en el EAC de momento, pero que sí que tenemos idea, es de solicitar préstamos con algún tipo de otra entidad museística, y sí que tenemos la idea incluso de liberar alguna sala de la exposición permanente para que se convierta en un intercambio con algún museo. Y voy a terminar ya. Simplemente es que he leído muchas cosas en redes sociales. Todo el mundo sabemos o pensamos, eso es como el fútbol, ¿no? Todos son entrenadores, y en el mundo de la cultura todo el mundo sabemos de cultura. El tema es que desde fuera se ve de otra manera. Yo he leído en las redes sociales, por ejemplo, pues que aprovechando que tenemos estos turbaranes los podríamos intercambiar con otros fondos de otros museos. Pues no podemos intercambiarlos porque no son nuestros. Aprovechando que tenemos un Rivera, podríamos hacer no, porque es del Museo del Prado. O sea, desde fuera uno piensa, pues ¿cómo se dinamizan otros museos? No es tan fácil. El Museo de Castellón es diferente. Y igual que el EAC también es diferente. Y para finalizar, el hecho de que no disponemos de dirección en estos 2 museos o estos 2 centros expositivos es de rabiosa actualidad en toda España. Quiero decir, esto no solamente pasa en Castellón, eso pasa en toda España, en Cataluña, en fin, lo que tienen clarísimos direcciones son el Prado, en fin, esos grandes museos, pero el resto están sujetos también a caprichos políticos. Y con esto acabo, de momento. Pues passem a Paula. Moltes gràcies, Alfonso. Hola, bueno, sí, se m'escucha, no? Sí. Molt bon matí. Jo soc Paula, vinc en representació de Cúmul, que és, ara us explico un poquet el que fem en aquest col·lectiu i espai físic. Cúmul té només un any de vida. Vam començar oficialment en plena pandèmia, o sigui, a través d'Instagram, de la xarxa social, vam dir qui era Cúmul i per què començava aquest projecte. Cúmul som 9 persones per ara, de diferents disciplines artístiques.
Tenim pintura, fotografia, videoart, instal·lació, electrografia, il·lustració i disseny de moda i literatura. I el que ens unís és una necessitat en Castelló d'omplir un buit, i és el d'organitzar-nos en la ciutat, perquè no hi ha una oferta en la que la gent jove ens sentim representats a nivell artístic, no? És com que des de fa anys que ho sentim, no? Que no ens sentim representats en ningú espai alternatiu així en la ciutat de Castelló o en la província de Castelló. I llavors és per lo que vam decidir organitzar-nos i crear aquest espai. Com he dit abans, som un col·lectiu, però també som un espai físic. Un dels integrants de Cúmul, Gerard, tenia un taller i ens va proposar que aquest taller fos també l'espai físic de Cúmul. Per tant, en aquest espai hem dut a terme, és el nostre espai de creació, és el nostre espai de treball, és el nostre taller, i a la vegada també és un espai d'exposició. El que ens interessa és dur a terme exposicions que tal vegada en altres espais de Castelló no es farien o que no o apoyarien d'alguna forma, perquè contem amb artistes emergents o amb discursos, no sé, sí, emergents, per així dir-ho. Se m'escolta bé? Un poc? Vale. Aleshores, per ara hem dut a terme dues exposicions. La primera que vam fer Camp Muts la vaig fer jo en una altra companya, i en la que reflexionàvem un poc entorn les xarxes socials com a espais col·lectius, de comunitat, i com repensar-les en la pandèmia. Després hem fet una segona, que és Ignàcia, de la mà de l'artista Greta Ramos, en la que conta la història de la seva àvia, i està comissariada per una integrant també de Cúmul, que és Clara Culiáñez, i d'alguna forma volíem també que l'espai de Cúmul mostrar i visibilitzar històries que mereixen ser contades. I una tercera que ara estem construint, que està feta per Rohan Tapa, que és un artista que sí que té un recorregut i que estarà dins del circuit d'Imaginària. Entonces, com vos contava, som espai de taller, expositiu, però també ens interessa molt que sigui un punt de trobada a Cúmul, que la gent puga vindre al nostre espai. Per això la importància que sigui un espai físic, que no només sigui un col·lectiu, sinó que dins de la ciutat de Castelló la gent pugui anar, puguem parlar, puguem dialogar. Hem fet xerrades, hem fet projeccions també, hem fet cinefòrums, i ens interessa molt això, aquesta representació, aquest espai alternatiu independent dins de la ciutat de Castelló. Creiem que també, a més, som un espai autogestionat, això ens dota d'una autonomia a l'hora de programar, que també és interessant, perquè no estem subjectes a res, però sí que ens permet això, improvisar i anar veient què és el que interessa també al públic, al nostre públic al que anem dirigits. I també treballem amb una horitzontalitat, o sigui, totes les persones que conformen Cúmul tractem que cadascú treballem el mateix i que no hi hagi una jerarquia real, sinó que és un consens entre nosaltres. I també és molt interessant perquè al ser gent jove que
no teníem aquesta experiència de gestió cultural, els està permetent aprendre a dur a terme qüestions que mai ens havíem enfrontat, no? El construir una exposició, el comissariar-la, el parlar amb diferents artistes amb més o menys recorregut i bueno, és una experiència molt enriquidora per a totes nosaltres. I bueno, jo crec que per ara així anar bé i després ja anem parlant més coses. Moltes gràcies. Perfecte. Passem a Irene. Crec que tenim un problema en els micros. Si ens estem molt lluny s'escolta poc i si ens arribem massa i la mascareta toca el micro s'atura. Bé, intentem buscar ahí l'equilibri. Irene, quan vulguis. A veure si ho encerte. Pues jo retornant una miqueta la idea d'aquesta xerrada, de la taula rodona, de recuperar i reimaginar els espais culturals, abans estàvem parlant una miqueta de com ha afectat la crisi de la Covid al sector del món de la cultura i jo crec que no tots són aspectes negatius, sinó que també hem de valorar les coses positives que ens han dut, no? Com per exemple, s'estava fent ja de lo que és el món de la cultura i sobretot de visitar els museus i aquests espais culturals com un oci o només d'una manera grupal i massificada en els museus. Anaves perquè visites Madrid i has d'anar als museus. Llavors, tota aquesta idea tradicional dels models que s'estaven portant a terme avui en dia en aquests espais s'han de tornar a repensar perquè l'aforo és limitat, no se pot accedir. Llavors això ha donat un nou model que crec que no és negatiu ni pejoratiu, sinó que és positiu, que és el connectar amb els nostres veïns i veïnes, en la nostra comunitat, en fer convivència social. I crec que això és algo positiu que ens ha donat la pandèmia, que crec que s'està ja implantant en els models de gestió cultural en molts centres, i també el tema d'un model d'hibridació, en el que se poden complementar la presència física amb la virtual. És a dir, les dues coses conjuntes, no una i l'altra no, sinó d'una manera complementària. Del mateix temps, podem portar també més enllà l'expansió territorial, és a dir, gent que, per exemple, no pot, perquè té una mobilitat reduïda, potser no pot vindre físicament al centre, però sí que pot optar a altres activitats de forma digital o virtual. I això crec que és positiu i que ens ha portat la pandèmia. I crec que hem de rumiar de com podem ara implementar en tots els centres i els espais culturals aquests dos models i crear també mirades noves i sobretot donar veu als que de normal no la tenen, és a dir, escoltar. Perquè estem en un món, l'altre dia estàvem escoltant en intercanvis a Remedios Zafra de la precarietat i sobretot aquesta precarietat que ens ha dut la hiperproductivitat a la que estem abocats, de dir, no, parem, reflexionem, recuperem l'esperit crític que tenim i crec que això és alguna cosa que s'ha de fomentar i s'ha d'educar en els espais culturals. Si en els espais culturals no ens donen les ferramentes per a poder construir el nostre esperit crític, crec que estem fracassant i crec que és important. Llavors jo crec que aquestes són coses que hem de repensar i sobretot donar veu a aquestes persones, a tots, perquè, és per dir, però són espais públics que som de tots. O sigui, crec que hem d'aconseguir que tots vulguin entrar. Això no ho entenc o això no és per a mi. No, perdona, és el teu espai. Pots agarrar els diners mitjançant l'educació. Ara, avui en dia, és molt important el tema de la mediació cultural i crec que també és un dels puntals que s'han de treballar i s'han de fomentar en aquests espais. I no res, tinc moltes més idees, però igual si fem un diàleg, millor. Sí, jo crec que ja una vegada fet el primer torn ja podem entrar més en diàlegs i en demanar paraula. Jo, veient aquest primer torn, apunta 5 paraules que han eixit i crec que són interessants: entorn, societat, organització, comunitat, punt de trobada, multidisciplinar.
jo crec que sí, m'estava apuntant com si el sistema té com tres potes, és a dir, per una part un sistema d'espais culturals equilibrat i sostenible i que arribi a tot el territori, però amb equipaments de referència, però els equipaments de referència només poden estar en un lloc, i després la vinculació a la societat. Entre aquest trident difícil de conjugar i agafant les paraules que comentava Irene de mirar al futur, de veure quins models, m'agradaria que em comentàreu com veu o com poden ser aquests nous models, veient que el sistema o la quadratura del cercle sempre és una cosa complicada. Si algú vol començar... Sí. Bueno, jo estic d'acord totalment en el que ha dit Irene. Evidentment, és un moment que s'ha d'aprofitar aquesta eixida a les xarxes a internet el museu té que eixir i té que entrar a les cases, això és fonamental, però en una miqueta de cura, perquè, a veure, jo vaig estar donant una xerrada a membres de la universitat de comunicació i m'estaven comentant que no entenien per què tenen que anar a l'auditori o al teatre si està a Netflix. I clar, ahí tenim un problema. El problema que té el museu no és diferent al que té qualsevol, o una sala d'exposició no és diferent al que té qualsevol centre cultural, perquè el problema no és de sales expositives, el problema és del concepte de transmissió de la cultura i de tots els mitjans tecnològics que estan afectant. I això està molt bé, i hi ha que conviure en això, però s'ha de treballar una miqueta des del punt de vista de l'educació. És a dir, ahir és on estem, de veritat, no estem ahir encertant. No és normal, per exemple, que els xiquets no tinguin aquesta relació amb els centres. No és normal que un centre de disseny que hi ha al costat de l'EAC, que cap dels alumnes no van a l'EAC, mai. I no, a veure, o potser és el cúmul, no dic que sí, a veure, no dic a l'EAC pel fet que sigui l'EAC, entre cometes, que jo porto endavant, sinó perquè no hi ha aquesta relació. La gent del conservatori no van, no assisten, no tenen vinculació amb els concerts de l'auditori i de veres que són bons, de veres que s'està proposant, hi ha una oferta de molta qualitat i no van, no tenen accés i no és perquè no és una qüestió monetària, no és una qüestió de diners, és una qüestió de vinculació, perquè jo he parlat amb tots els professors, en les direccions, inclús gratuït, poden anar l'alumne que vulgui a qualsevol dels centres. Tenim ahí un problema, vull dir que està molt bé, però que exigeix una educació. Se té que tractar en l'aula, això, simplement això. Veig que Paula o Irene estan les dues esperant... No, que en el que ha dit Alfonso, que jo estava parlant de, evidentment, l'educació no només en l'aula, també n'hi ha que portar-lo als espais culturals, a casa, o sigui, ha de ser un treball de ciutadania, de veïnal. I jo crec que l'única manera d'aconseguir aquests models tan utòpics que ara estem barajant, d'aquests espais culturals, és la finalitat de ser transformadora social. S'ha d'aconseguir treballar per a tindre també un diàleg intercultural i també intergeneracional, perquè moltes vegades parlem de públic i parlem no, aquesta activitat és per a públic infantil, aquesta activitat és per a públic adult, aquesta activitat és per a... O sigui, estem sempre etiquetant. I jo, per exemple, en aquestes activitats que hem fet ara a l'EAC, hem dit públic familiar, és a dir, no només que tu deixes els xiquets i te'n vas, que malauradament durant molt de temps en les activitats els pares deixaven els seus fills i s'anaven a fer una cervesa, que està molt bé, però treballa i senta't en el teu fill o la teua filla perquè aquestes activitats són també per a tu, és a dir, t'enriqueixen també a tu, és a dir, educar, però no només de deixar, sinó treballar des de la intergeneració. Jo crec que és important, perquè no ha de ser només per a un públic, és a dir, ha de ser per a tots, i crec que poden treballar de forma conjunta.
És la meva opinió personal, eh? És que, escolta, jo porto 4 anys i les activitats mai han sigut infantils, sempre han sigut familiars. Vull dir que sí, però que en molts llocs sí que te classifiquen i no pot entrar si és de tal a tal edat i ja no te deixen. En el nostre cas, en l'IBC jo no. Però que a vegades tu vols fer una activitat i diu no, és només per a públic infantil. Jo, en principi, nosaltres som sempre familiars, sempre des de fa 4 anys que estic jo així, sempre ha sigut familiar, mai la paraula infantil no ha aparegut mai, però no és per entrar en discussió, simplement és per acotar. No, jo quan he dit lo de l'aula, per supòs, i dels pares, i de formació dels pares, i de vinculació dels pares, les mares, les famílies, no, el que dic és que l'aula sí que té una vessant diferent, perquè els professors sí que estan capacitats per a transmetre, no tots els pares tenen aquesta preparació i aquesta educació, però els professors sí que la tenen. Però si no van al museu, com tu dius, que has programat coses per a públic familiar i no aprenen a fer-ho, mai ho faran. Si deixem la responsabilitat en altres persones... Sí, estem dient el mateix. Pues però no, però és acotació perquè l'acotació que has fet tu jo també... Per això t'he dit que en l'EAC sí que s'ha fet per a públic familiar. Alfonso, Irene... No, però és que al museu s'ha fet també, al teatre i a l'auditori també. La mateixa implantació està fent-se als 4 centres. Simplement això, i que jo personalment tinc claríssim que no és una qüestió... A veure, quan he dit lo de l'aula és per la sintonia que té que tindre un professor, que no sempre tots els pares tenen aquesta... Però el cas concret és que hi ha una miqueta de perill, entre cometes, en l'aparició, o sigui, de que tot sigui digital, perquè estem perdent el directe. Això és un problema, no és el mateix veure, i això ho sabeu vosaltres millor que jo, o potser jo millor perquè tinc més anys, però que no és el mateix el fet d'estar davant d'un Goya a veure una fotografia del Goya, no? Per exemple, no té que veure. I això sí que se té que plantejar bé, perquè hi ha qui això no ho sap. I són estudiants universitaris els que me van fer la pregunta, no van ser xiquets, i personal universitari de comunicació. I a veure, cuidao. I me van dir que per a què tenen que anar a un auditori, a un teatre o a un museu si per internet tenen la mateixa informació i la mateixa... I això és perillós. Simplement això, com a futur. Per avançar en el debat i no quedar-nos estancats en un cas concret, a mi m'agradaria escoltar a Paula, sobretot perquè s'ha parlat de la intergeneració, de diferents generacions, i així està parlant Alfonso, està Paula, en aquest sentit crec que has de dir alguna cosa, i també a Rafa, que el tinc allà a l'altra punta, que deu estar pensant, esta gent parlen de Castelló com algo egocèntric i mirant-se el melic. Puc dir una coseta que és molt curta i que parla per Perfecte. És que jo crec que de lo que venim és que és d'un sistema en el qual en la cultura, tota la gran cultura, sols participa els que entenen. I sols entenen els que parlen el mateix idioma, o sigui, que són els que estan dins del món de la cultura, en la qual aquesta cultura no arriba als veïns. Per això la gent, en un principi, no entra ni va a cap lloc perquè no està en aquest idioma, no parlen el mateix idioma. I de moment no s'ha fet res perquè tota aquesta gent pugui entrar i veure aquesta cosa, veure tot el tema de la cultura. Parlant de qüestions també de la joventut, de com aconseguir que la gent jove vagi als espais culturals que tenim així a Castelló, és que també sento que tal vegada no n'hi ha, o personalment, com que l'oferta que n'hi ha costa d'anar, no? Vull dir, no és una oferta que digués que tal vegada ens sentim identificats o identificades actualment i per tant jo crec que també és aquesta desvinculació amb els espais culturals de Castelló i jo crec que n'hi hauria que, o sigui, ja sé que hi ha un esforç grandíssim per part dels agents culturals per a que hi hagi oferta guai o interessant, però crec que l'oferta tindria que ser més,
no sé, més actual o més contemporània, dirigida també a nosaltres. Quan parlem de digitalització, no només té per què ser que veureu una obra per internet, sinó que l'obra que s'exposa també tinga que veure amb el context digital que estem vivint i que nosaltres també ho visquem, no? O sigui, nosaltres estem contínuament en Instagram, en no sé què, no sé quantos, pues que l'obra que hi hagi pues, també tingui aquestes connotacions i llavors també me pareix molt interessant el que dius, Alfonso, sobre com és possible que l'Escola d'Art de Castelló o els estudiants de comunicació, jo soc estudiant de comunicació i tampoc mos han, no sé, no hem tingut ningun espai en Castelló on poder dur a terme projeccions, etc. O sigui, jo crec que és interessant que les persones que s'estan formant en Castelló, els estudiants i tal, sí que tinguin un espai on poder mostrar les seues obres, etc. Més enllà d'espais alternatius, també. Bueno, per un costat, jo tampoc estic d'acord. A veure, els centres culturals de Castelló ara mateix, per exemple, tenen una molt bona recepció, tenim sincerament una vinculació amb el públic molt interessant. Ho dic perquè una cosa és la crisi que tenim d'estructures i una altra són les dades. Està funcionant, de moment està funcionant, però això és el que jo veig com a responsable. El teatre està sempre ple, l'auditori també quasi sempre ple, en general està bé, sí que estem establint aquest contacte. Per el que fa, tens tota la raó. Però, a veure, el que hi ha que estructurar, ahir som nosaltres els que tenim una responsabilitat i no estem donant, el que vaig dir el primer dia, no estem donant solucions als problemes que hi ha, i això és la realitat. Nosaltres, quan jo vaig entrar a l'IBC, ja vam plantear, els nostres espais són una miqueta especials, i se va plantejar com a la vessant professional, perquè són espais professionals en principi, i hi ha altres institucions a la ciutat, per exemple, que sí que tenen espais, que tenen una missió que és més local. A veure si m'entenc. No estic dient, no m'estic llevant la responsabilitat, al contrari. Jo me sento en Ruth i en Vero i li tenim que donar eixida. Tens tota la raó, jo estic totalment d'acord. Des del primer dia que vinc plantejant, almenys en el món del teatre se va solucionar, el teatre amateur al Raval, el teatre professional al Principal, treballar els grups de teatre de Castelló, això se va plantejar immediatament. L'auditori, 3/4 de lo mismo, però és veritat que la part expositiva i demés, això no està solucionat. Això no s'han pres decisions. Quina responsabilitat té l'Ajuntament, quina té la Diputació i quina tenim nosaltres. I sí, a veure, jo, quan vulgueu, mos sentem i treballem, perquè jo estic totalment d'acord en el que has dit i la solució està en les nostres mans. O sigui que sí, que tenim aquesta necessitat. Jo crec que arribat a aquest punt el que podem fer és, si voleu, un últim torn on ja no parlar tant d'accions concretes, sinó que ara queda per a Nadal, per als Reis, però fer aquesta carta als Reis Mags de què vos agradaria a vosaltres. Una qüestió a destacar, s'ha parlat de la transformació, s'ha parlat de la mediació cultural. Què destacaríeu o què voldríeu que els espais culturals vos donaren, com una carta als Reis, i després ja obriríem debat amb el públic. Aquest últim torn, això, algo més, anem per l'utopia, per aquest futur d'on voldríem anar. Jo mateixa, Irene. Ho tenia d'encès? Perdó. Què m'agradaria? Doncs
tinc amistat en moltes persones artistes i, bueno, no només artistes, sinó creadores de l'àmbit així de la província de Castelló, i sempre estem parlant d'això que també comentava una miqueta ara Paula, no? De tindre un espai on poder treballar de forma conjunta. És a dir, jo crec que el futur també està en tornar a la comunitat, al treball en grup, perquè la individualitat no és molt bona i perquè se poden trobar moltes millores i, a més, la divergència de les diverses opinions al final enriqueix el resultat. I aquesta seria una de les parts, el poder treballar en agents locals i tindre després aquesta projecció a nivell nacional i internacional. Després, per la banda, per exemple, de comissariat que puga tindre, una de les coses que he intentat sempre fer, i ara en la de l'EAC de biolectures ho he pogut fer, és el treballar el tema de la igualtat de gènere, intentant dir, bueno, és una col·lectiva, sí, però li donem visibilitat a... Són 4 homes i 4 dones. Després també el tema de que n'hi ha artistes que són d'ací de la província de Castelló, n'hi ha artistes que són de la comunitat valenciana, és a dir, de tot el territori valencià, i també d'àmbit nacional i després internacional. Jo crec que les 3 coses se complementen i no has de triar una o altra, és a dir, que s'enriqueixen. Això seria jo crec, el meu model idíl·lic per a poder treballar, i després també el treballar la transparència i les bones pràctiques, que a poc a poc això sí que se va implementant, i donar també la possibilitat de presentar projectes, perquè moltes vegades me pregunten i com ho has fet tu per a poder fer aquesta exposició? És a dir, sí que és un món que ella dia no és que sigui elitista, però és més difícil si no estàs dins de la roda i costa molt d'entrar. Llavors, sí, obrir les portes i donar l'oportunitat, que no té per què ser en el mateix espai, però sí que s'estan projectant o generant espais alternatius diferents, com uns altres espais per a poder donar aquesta oportunitat i visibilitzar el treball de gent jove. Per ahí jo me quedé. Perfecte. Paula, així continuem. Bueno, pues jo crec que encara que evidentment la societat castellonenca és una societat molt complexa, perquè és com que costa molt mobilitzar-la, que vagi a puestos, que no sé, que hi hagi un moviment real, i en el panorama cultural és evident també, pues que d'alguna forma es promulgaren més espais comunitaris o més espais també alternatius, jo parlant des del meu espai també, que hi haguera, perquè també és per a mi preocupant que només hi hagi un espai alternatiu de gent jove en Castelló. És com, com és possible, perquè hi ha gent de Belles Arts de Castelló, hi ha gent d'audiovisuals, hi ha gent de l'Escola d'Art, entonces com podem propiciar que hi hagi més organització, que no sé, que hi hagi més atreviment per a fer aquestes qüestions, perquè d'aquesta forma també la gent jove s'identifica més amb la ciutat, i això jo crec que és essencial també per a una convivència més no sé com dir-ho, però una convivència més real amb la teua ciutat i estar més a gust. I bueno, això és el que diria per ara, que es proposen més espais comunitaris per a la gent jove i per a tots. Jo vaig a la meua, a mi el demani als Reis que una direcció de l'EAC, però ara de veres, a mi m'agradaria, vaig a dir una barbaritat, però jo soc aixina, tinc que dir barbaritats, a mi m'agradaria que això que etiquetem a les xarxes socials, que diem t'etiqueto, te vaig una etiqueta, Alfonso, que estava al concert, i si etiquetes d'artistes que ja a Castelló tenen que desaparèixer, és a dir, hi ha 20 anys de pseudoartista i pseudoartesà que ara mateix estan imperant i són els artistes de Castelló, i això és el que no ens deixa créixer. Jo ja sé que això és molt fort el que estic dient, però és la realitat. És la realitat. Molta d'esta gent que ha viscut com a artista no és artista.
i no està oferint res. L'artista va per davant del seu temps, no és el que està darrere del temps. I així tenim, quan parlen dels artistes de Castelló, el llistat són gent que no són artistes. I això sí que m'agradaria que els Reis mos portaren això, que els artesans passen a ser artesans i que queden els artistes, i així seria més fàcil treballar l'art. Vinga, gràcies. Sí, no? Vale. Bueno, pues jo en esta carta màgica als Reis i el que demanaria seria una descentralització de la vida cultural. Aquí, tot el que estem parlant fins ara ha sigut de Castelló. Abans mos queixàvem de que la vida cultural sols estava a València. I si volies alguna cosa, tenies que anar a València. Ara, de totes les comarques, hem de vindre a Castelló o continuar anant a València, clar està. Pues això, simplement, que se descentralitzi la vida cultural. Bé, si algú del públic si vol donar el seu punt de vista o fer alguna pregunta als ponents, és el torn. M'he tingut que perdre un momentet perquè tenim un problema al castell de Penyíscola que també me toca gestionar-lo, però bueno, i crec que ha sigut un poc interessant la part que heu parlat, però sí que volia fer la meva visió. Jo estic molt d'acord en moltes de les coses que diu Alfonso, que com a gestora d'aquest espai, com a diputada de Cultura des de fa 2 anys, quasi, que és molt difícil. És molt difícil i més comarcalista i més descentralitzadora que jo, en esta casa crec que no ha hagut ningú perquè tots els han sigut diputats de Cultura, han sigut o de Castelló ciutat o com a molt de Villarreal, així està clar. I jo crec que la feina que estem fent des de la Diputació per poder arribar a la cultura a tots els llocs, enguany en breu se veurà. Hem fet una selecció d'artistes de la província de Castelló, d'estos que di Alfonso, d'artistes artistes. Ell ha sigut membre d'esta comissió i sé el que han treballat i suat per a que poder oferir a tots els pobles un bon catàleg d'artistes de les arts escèniques per arribar a tots els pobles, i al final 130 dels 135 municipis de la província de Castelló han sol·licitat aquestes actuacions. Vull dir que això denota que ens ha costat, perquè a tot a les administracions costa, però el clip ells se l'han fet. I també ho hem demostrat en el DIMCAS. Va començar l'any passat només en la col·laboració de l'Institut Valencià de Cultura, en l'Ajuntament de Castelló i la Diputació de Castelló, i enguany han sigut 14, 13, no me'n recordo el número ara mateix, seus en més de 50 activitats a tota la província. Jo crec que això també és un mèrit de que hem començat a obrir-nos i sabem que l'any que ve segurament hi haurà més museus, tenim que veure com ho articulem per arribar a tota la població, sabem que és difícil, no? Entonces jo crec que anem fent passos i sí que és veritat que els passos mai s'arriben. Jo me'n recordo quan Eric me va fer l'entrevista al principi de la legislatura, que jo li diria que això és molt gran i canviar moltes de les sinergies que de 20 anys de la gent que era en plan de esta és la meva casa i perquè fa 20 anys que treballo tinc que continuar treballant, doncs jo li diria o no, jo no te conec de res, presenta'm el teu projecte i entonces sabré si és la línia que vull seguir o no és la línia que vull seguir. I, per exemple, en la gestió de les aules era una de les coses que vam dir que no podia seguir així. Jo crec, i el meu equip i aquesta nova diputació, creu en un altre model de gestió. Jo crec que vam començar en l'equip Reviu, que a més tinc la sort que ja els puc considerar amics, que hem fet un pas endavant en una aposta decidida per a que aquest espai pugui ser un espai
per a gent com vosaltres també. Vull dir, vam començar en l'exposició d'un any de desconcert en 4 artistes de la província de Castelló que al final mai havien exposat a un edifici de la Diputació de Castelló, que no és que en tinguem molts, que tenim solars i aquestes coses, però com a espais tampoc, no? I que ara estem en el punt de veure com fem el salt a tots els pobles de la província, que no és fàcil, que és el que parlàvem antes, els regidors de cultura de la majoria dels pobles de la província de Castelló tenen el seu ofici, a part de ser regidors de cultura, que el problema està en que els ajuntaments o inclús la mateixa Diputació no tenim un tècnic de cultura, que ahí està el problema. A Alfonso li falten direccions als seus espais, doncs jo no tinc tècnic de cultura. És més, jo no tinc ni direcció al Castell de Penyíscola, que és l'edifici més visitat de la província de Castelló. M'entens? Vull dir que s'ha treballat molts anys en molta mancança, invertint en el que se volia i sempre contratant als mateixos i al final això crea unes carències. I revertir-ho costa i en això estem. I esperem almenys començar en aquest pas de que tot això revertisca. I la meva reflexió era aquesta. Hola. Pues súper interesante el debate, muchas gracias. Yo soy austríaca, ¿vale? Es decir, por fin alguien que tiene la perspectiva de fuera, aunque yo ya desde hace 2004 aquí y casualmente soy vecina del museo, vivo enfrente, literalmente, y me gustaría apuntar un punto de eso, pero realmente quiero hablar de otra cosa, porque además de ser vecina y vivir aquí. Soy guía de turismo en Austria, de Austria, tengo el reconocimiento aquí en España y hay una cosa que me ha llamado mucho la atención antes, es el tema de, digamos, la educación o el público, ¿no? La divulgación. Yo creo que es donde los guías de turismo, ya sé que hay no muchos aquí, pero pues cada vez hay más gente que tiene ese interés, digamos, pues el tema es muy complejo, no voy a entrar en eso, pero los guías de turismo, por ejemplo, no solo, pero también pues aportan una cosa muy importante de hacer ver a la gente qué es pues la cultura de una ciudad o qué es, digamos, la cultura pues en un sentido muy amplio, pero también el arte, ¿no? Y, por ejemplo, también viendo de Viena, pues yo trabajé allí en varios museos, por ejemplo, en el de Bellas Artes de Viena, que es un sitio fantástico donde hay muchísima gente que hace cola para entrar. Para mí fue siempre muy divertido, ¿no? Tener la experiencia de vivir enfrente del museo de aquí, donde no hay cola, sino cubos de basura delante. Perdón por decirlo, pero eso es lo que más me choca y creo que es un reflejo del desprecio que tiene, digamos, la ciudad, y no quiero decir el ayuntamiento, sino, digamos, todos los que estamos, digamos, en Castellón, tenemos hacia este museo, ¿no? Reconozco que en los últimos años, no, en muchos años ya, hay que decirlo, hay muchas actividades, por ejemplo, el Schnitzel al claustre, fantásticos, muchísima gente va en verano y hay muchas actividades. Lo que pasa es que, y ahora vuelvo a mi perspectiva de guía, lo que me choca es que hay muy poca actividad hacia lo que es la colección del museo. Y si hay algo, pues son otras actividades, música, teatro, cosas que no
transmiten lo que es, digamos, la colección. Y luego pasa a la otra cosa, que tenemos en realidad varios museos en uno, ¿no? Si hablamos de la cerámica y de la arqueología. Entonces, pues realmente yo creo que allí es donde hay un hueco muy grande para gente que se ocupa de transmitir lo que significa ese museo y el contenido. Y por otro lado, quiero decir que sí que hay algunas actividades en Castellón y yo creo que, bueno, desde mi perspectiva, entiendo perfectamente que un espacio es importante, ¿vale?, para nombrarlo, pero por otro lado, desde mi punto de vista, y ahí soy más de abajo que de arriba, ahí, por ejemplo, había durante muchos años Lanitelart, un evento genial. Cuando empezaron pues con unas pocas galerías y luego todo el mundo lo hizo, ¿no? Y muchísima gente que fue a sitios donde nunca había entrado, al principio al menos, pero pasa lo mismo y ahora mi puntito para esta semana de DIMCAS, todo siempre al mismo tiempo. Hoy tengo que decidir, vale, voy a esto, porque todo empieza a las 11 o a las 12 y no hay nada, por ejemplo, esta tarde, ¿vale? Y entonces, pues esas son las cosas que yo creo que se pueden mejorar, ¿no? Se pueden hacer cosas súper, entre comillas, baratas de configurar o invitar a artistas. La Ravalera, por ejemplo, también estuvo en el museo, fantástico, ¿no? Esas cosas que son relativamente fáciles de poner, pero, por favor, no siempre al mismo tiempo y para pensar en más gente que a lo mejor trabaja o otras cosas, ¿no? Entonces, lo que quiero decir es que yo creo que hay cosas, pero necesitamos a gente que hace red, ¿no? Que sabe transmitir y que sabe, pues, divulgar un poco la información, ¿no? Y luego, pues, por supuesto, sitio para cultura alternativa, por supuesto, estoy de acuerdo, pero creo que es más importante pues, hacer ver a la gente lo que hay, ¿no? Y último puntito, ya sé que me extiendo mucho, pero, por ejemplo, ahora pues hacen ya algunas actividades, ruta de cerámica, ruta no sé qué, y sí que hay gente muy interesada en eso. Lo que pasa es que, claro, hay que enterarse, entonces pues hay que buscar también nuevas formas de comunicación para llegar a la gente, porque también siempre vemos los mismos carteles o en los mismos sitios, pues a lo mejor allí también hay que buscar redes sociales, por supuesto, pero me refiero que a lo mejor, pues, no sé, es que en ese sentido no tengo mucho que aportar, pero creo que allí también es la parte importante, ¿vale? Muchas gracias y perdón por haberme extendido tanto. Por la parte que me toca, ¿eh? Yo no... mira, cuando entramos, 4 años, solicitamos al ayuntamiento que cambiasen de ubicación los cubos de basura y solicitamos también que hubieran señalética en la ciudad que indicase dónde está el museo. Si os habéis fijado, hay señales por todo Castellón de dónde está el auditorio o el teatro principal, pero no del museo. Esto se ha recordado en varias ocasiones, no lo hemos conseguido. También es cierto que yo he perdido la atención en estos. Una vez se hizo esta primera incursión, ya no he vuelto a dar, aunque lo he dicho 2 o 3 veces, no estoy encima de ello, pero sí, igual que también se dijo, también por los aparcamientos que hay de bicicletas, o sea, hay varias cosas que se han dicho y fallo nuestro. Voy a insistir otra vez. El tema de las actividades, que estaría muy bien que el museo tuviera personal capacitado para explicar un poco la colección, pues es que el museo tiene trabajando 3 personas a jornada completa y 3 a media jornada.
Eso es la totalidad del funcionariado que tiene este museo. Por ejemplo, el de Alcoy tiene 13 o 14, el de Teruel tiene 15, el de Alicante es más pequeñito que el nuestro porque aquí está el etnológico, el arqueológico y el Bellas Artes todo junto, tiene unos 20 por cada uno de ellos. Esa es la realidad, esto es la realidad y estamos también solicitando personal, igual que se ha solicitado para explicar la colección, pero estamos en ello, pero toda la razón. En cuanto a la colección, que esto ya lo he dicho, tenemos que tomar partido de mover las salas, pero es que la verdad no está fácil, hay un problema que no lo subsanamos y eso que estamos aquí, pero lo tenemos. En cuanto a la nit de l'Art, no, que yo sepa, no ha acabado. La nit de l'Art lo que pasa es que no se permite porque en tiempos de pandemia no está. Pero nosotros, que DIMCAS, vamos por otra línea. Nosotros vamos por la línea profesional. No vamos por la línea de amateurs, de aficionados, de folclórica. Lo digo porque en la nit de l'Art se suman cantidad de componentes que no todas tienen que ver con el arte, o casi nada, o muy pocas tienen que ver, o algunas tienen que ver con el arte. Pero nosotros no tenemos nada que ver. Y DIMCAS, tienes también toda la razón. Eso, el año pasado aún nos chafamos más. Este año se llevó con un poquito más de cuidado, pero estoy seguro que el año que viene ya habrá menos interferencias. Estoy seguro porque llevamos ya este es el segundo año y estamos en ello. ¿Algo més, Irene? No, però el que ha dit Alfonso de lo de la nit de l'art, jo he col·laborat alguna vegada, però és el que diu ell, no n'hi ha una professionalitat darrere. És a dir, has de col·laborar però gratis i tu estàs treballant. Llavors jo, també com representant de l'Associació de Crítics d'Art i del món d'art, se demana també la professionalitat, no? Perquè si no sempre estem augmentant la precarietat laboral del sector cultural i crec que no fem un favor. Així que benvinguda a la iniciativa del DIMCAS, que professionalitza i visibilitza el treball ben fet. Algú del públic, algú de la taula, perquè ja el mòbil me diu que tenim que anar acabant, si hi ha alguna cosa més, si no es tanque, donar les gràcies als 4 ponents, a Irene, a Paula, a Alfonso, a Rafa, per vindre així, per explicar que és una cosa que costa de dir-ho públicament, i d'entrar en una dinàmica com és esta, que segurament és interna dels propis agents culturals, però que està bé que visibilitzem i que donem diferents punts de vista. Així que moltes gràcies a tots, moltes gràcies a la gent de les aules, moltes gràcies a Diputació. Jo, per tancar la taula redona, m'he apuntat així 4 cosetes que ara que pareixerà que gran acaba a casa, però no és així, és que s'han dit. S'ha parlat de coordinació i cooperació, s'ha parlat de punt de trobada, s'ha parlat d'hibridació, s'ha parlat de creadors, de nous creadors, de potenciar nous creadors, i jo m'estava mirant això i m'eixien els objectius d'Ultrasons. I dius, és fenomenal. Sí, anem per el bon camí, com diu Irene, i crec que si tenim en el cap diferents estaments, diferents agents culturals, tenim el mateix en el cap, és interessant per a poder construir coses noves. I jo crec que amb això, i dir que a part de Castelló, ja la província és molt gran, poden anar a veure el Miau a Fanzara, si voleu pujar al Cora a l'octubre tindreu els concerts d'Ultrasons, però està el Capsigrany en Villafranca, està... diria... Recorda que en un estudi amb la Universitat Jaume I, amb la discontínua, vam fer fins un recull de 180 propostes d'esdeveniments culturals puntuals, traient tota el que és la part de programació estable. Així que
oferta en tenim, el tema és coordinar-la i posar-la en l'ordre. Moltes gràcies a tots i a continuar amb el DINCAS. Moltes gràcies.